portat un dia preciós, tots els nens, tot el club, tots els jugadors i jugadores i tècnics i tècniques plegats, fantàstic. Però el més m'ha costat, jo crec que al final, quan els pares han vingut a recollir els nanos, els petitets jugant aquí al pati de la fàbrica, molt maco, molt emocionant. És la primera vegada de la història que es fa dintre de l'antiga fàbrica d'Am, i de fet és la primera vegada de la història que pleguem els nens, els tècnics i els pares. Això és una cosa que no s'havia fet mai, nens i nenes, evidentment.